El diputat socialista al Congrés, Luc André Diouf, ha visitat la seu local del PSC aquesta tarda de dimarts. El també secretari executiu de Política de Refugiats del PSOE s'ha reunit amb diverses associacions de senegalesos, marroquins i llatinoamericans que viuen a Terrassa. El seu missatge ha estat clar: cal que els ciutadans immigrants que viuen a Catalunya s'impliquin en aquestes eleccions. Els 230.000 que tenen dret a vot podrien ser determinants, diu el diputat. Hago un llamamiento a toda la población inmigrante, porque es nuestra hora, es nuestro momento, de hacer esta participación ciudadana efectiva en ir el día 14 y participar en la puesta en marcha de una Catalunya nueva. La candidata terrassenca Eva Candela, número 18 per Barcelona a les llistes del PSC en aquests comicis, ha volgut incidir en la importància de l'educació per aconseguir la igualtat d'oportunitats. I aquest és un dels reptes que tindrem en el nou govern encapçalat pel Salvador Illa com a president: revertir aquestes retallades que hi ha hagut en educació. Penseu que estem a la cua dels països europeus en inversions en educació. La sisena hora lectiva a les escoles públiques i assegurar l'accés a les activitats extraescolars per a tot l'alumnat són dos punts clau apuntats per Candela.